En aquest vídeo farem divisions de 2 dígits per un dígit. Doncs bé, comencem i el que hem de fer és les desenes, no? I hem de dividir les desenes per al número. I em queda 7 entre 2, doncs 7 entre 2 són 3. I quin és el seu residu? El seu residu és 1. I ara baixem el 8, no? I ara em quedarà 18 entre 2, que dona 9. Anem a fer un parell. A veure, 3 entre 2 em dona 1. Ara, quin és el seu residu? Doncs 2 per 1 són 2 i per arribar al 3 me'n sobra 1. I ara baixo el 8. Quan és 18 entre 2? Doncs 9. 9 entre 7 em dona que hi cap una vegada. Però quin és el seu residu? 2. Ara baixem l'1. I 21 entre 7 em dona 3. Vinga, 35 entre 2. 7 dividit entre 2 em dona 3. I quin és el seu residu? Doncs 2 per 3 són 6 i per arribar al 7 me'n falta una. Baixo el 0. 10 entre 2, 5. Vinga, 5 entre 4. Doncs 5 entre 4 em dona 1. I quant el dona de residu? 1. I ara baixo el 6. 16 entre 4 em dona 14. Vinga, 8 entre 2 em dona 4. I ara què em dona de residu? 0. Sí? I ara baixo el 4. 4 entre 2 em dona 2. Vinga, 7 entre 2 em dona 3. I què em dona de residu? 1. Ara baixo el 8. 18 entre 3 dona 6. Vinga, 7 entre 4 dona 2. I ara, perdó, dona 1. El mateix d'abans. Dona 1. Quin és el seu residu? 3. Baixo el 2. 32 entre 4 dona 8. Vinga. 3 entre 3 dona 1. I quin és el seu residu? 0. 3. Baixo el 3. I 3 entre 3 em dona 1. 7 entre 3 em dona 2, perquè hi cap dues vegades. Me'n sobra una, no? I ara baixo el 8 i em queda 18 entre 3 són 6. 2 entre 2 són 1. Me'n sobra alguna? No, 0. Baixo el 6. 6 entre 2, 3. 22 entre 2 dona 1. Me'n sobra cap? No, 0. I ara el 4. 4 entre 2 dona 2.